Benvinguts al taller de depuració d'aigües. Jo primer us parlaré una miqueta de teoria dels passos que es produeixen a les plantes de depuració i després ja passarem a fer el taller. Primer de tot tindríem l'aigua residual. D'on obtenim aquesta aigua residual? Doncs de les dutxes, lavabos, rentaplats. Aquestes aigües es van contaminant amb tot tipus de productes, des dels sabors, productes d'higiene personal, com les cremes, entre molts altres. Les aigües van a parar a les depuradores, on són tractades, i després van. Una opció seria les aigües subterrànies, com per exemple els pous, i l'altra opció serien les aigües superficials, com els rius o els mars. Llavors, aquestes aigües superficials hi arribarien les aigües procedents de les depuradores per una banda i per l'altra aigües residuals provenients de vertits il·lícits. Perquè és important tenir en compte si a les aigües superficials hi ha aigües, a les aigües hi ha contaminants? Doncs perquè allí també trobem peixos. Els peixos els acabem menjant nosaltres. Aquestes aigües superficials van a parar a les plantes de potabilització, que seria l'últim pas abans de que l'aigua ja arribés a les aixetes. Ara us explicaré una miqueta així per sobre els passos que segueixen en les estacions depuradores d'aigües. El primer seria un primer pretractament, en què es fa és filtrar les aigües o tamisar-les, que bàsicament eliminaríem el que són papers, cartrons, ampolles. Llavors entraríem al tractament primari, que són unes piscines bastant grans, en el que es fa és deixar reposar l'aigua perquè es separi en dues capes. Diguéssim que a la de baix hi hauria tot el que són fang, sorres, tots els contaminants que van precipitant, i l'aigua. Aquesta aigua passaria al tractament secundari, on s'eliminarien aquests contaminants amb alguns agents químics o amb bacteris, bàsicament amb bacteris, amb fangs enriquits amb bacteris. I per últim seria el tractament terciari, que es tractaran aquestes aigües amb carbó actiu, ozó, entre d'altres. I obtindríem l'aigua neta, que és la que va parar a les aigües superficials. Doncs pel taller de depuració el que necessitarem serà sorra, carbó actiu i un cartutx. Llavors, ara ja per començar, primer de tot, passareu els 0,5 grams de sorra i 0,5 grams de carbó actiu. Un cop ja els teniu, els hem de posar al cartutx. Primer de tot, els 0,5 grams de sorra. Després, el carbó actiu. I a continuació, agafarem uns mil·lilitres d'aigua que tenen colorants, ja pot ser groc, rosa, bueno, el que vulgueu. Aneu tirant dins el cartutx fins que queda submergit tot el material sorbent. Després agafarem amb el tap i la xeringa, el que farem serà simular un efecte com de buit o una pressió per afavorir la filtració de l'aigua a través del material sorbent. Ara, a mesura que aneu apretant la xeringa, podeu anar veient com es comença a filtrar l'aigua a través del sorbent, si van començant a caure gotetes, color transparent, potser amb una tonalitat una mica grisosa, que és del carbó actiu. Llavors, el colorant ha quedat retingut a les parets del carbó actiu i per això l'aigua ja és transparent. L'aigua gris que hem obtingut aniria a parar a les aigües superficials i d'aquí a la planta potabilitzadora per acabar el procés i que ja poguéssim obtenir l'aigua potable que surt per l'aixeta i apta pel consum. Doncs fins aquí el taller de depuració d'aigües residuals organitzat pel grup de cromatografia i aplicacions mediambientals de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i res, espero que us hagi agradat.